Hola. Hola. Nosaltres vam fer un Erasmus Plus K121 a Croàcia per rebre una formació sobre intel·ligència artificial aplicada a la docència. I també vam aprofitar i vam fer una mica de job shadowing del centre on anàvem a visitar, a Rijeka. Sobretot el fet de conèixer altres large language models, perquè només coneixíem ChatGPT, o jo almenys, més o menys, i altres aplicacions específiques per crear material a l'aula. A més, vam poder veure tot el que era el tema de la legislació europea en respecte a la intel·ligència artificial, que es va publicar una llei al juliol de l'any passat, i això ens ha anat molt bé per veure totes les escales de nivell que n'hi ha sobre l'ús de la intel·ligència artificial, tant per part del professorat com per part de l'alumnat, i com hem de negociar amb l'alumnat per poder utilitzar-la, tant com quan nosaltres creem materials o corregim amb intel·ligència artificial, com quan ells mateixos la utilitzen des de casa per fer produccions, sobretot escrites i també orals. Sí, sobretot el TWI, que és una aplicació per crear comprensions escrites, lectores, exercicis de lèxic, de gramàtica, fer presentacions. Això és el que he fet servir més. A més d'això, jo he fet servir més large language models, a més del ChatGPT com el Claude, per nivells més alts, de C1 de C2, sobretot per poder crear estructures de producció escrita, per poder corregir, per poder fer rúbriques per l'avaluació de les activitats. Vam fer una primera sessió a l'escola per tot el professorat del centre, explicant totes les coses que havíem après en aquest curs i també tota la part de la gestió que havíem fet de job shadowing, i a més vam fer una presentació només de la part de la intel·ligència artificial a l'EOICAT, que és el Fòrum de les Escoles Oficials d'Idiomes de Catalunya. Com un enriquiment cultural i professional, ja que hi havia gent de diferents països i diferents professions, i bàsicament això, conèixer altres països, cultures i maneres de fer. Vam aprofitar també per veure com funciona una altra gent, no només a nivell de les classes, sinó a nivell de les gestions de les escoles, com es coordinen, com es veuen entre ells, i això ens dona una mica d'aire fresc per veure coses noves, però també per confirmar les que potser ja estem fent.